Estudis. Per començar, ens fa molta il·lusió tenir aquí els representants de l'associació Solstici, que ens presentaran la revista Solstici. Com bé sabeu, Montornès és Montornès actualment, però antigament Montornès, Vallromanes i Vilanova formaven parcialment un mateix nucli municipal. I tenim moltes coses en comú. En la sessió d'estudis que vam fer l'any passat, fins i tot hi havia un article dedicat a Vallromanes. Aleshores, per nosaltres, us agraïm molt la vostra presència i realment és una cosa que, com parlàvem abans, és una cosa aprofundir aquesta relació, perquè hi ha moltes coses que ens uneixen i realment això ens fa molt de goig que estigueu aquí. Dono pas a dos representants de l'associació, la Marta Xanti i el Jordi Cers, que ens farà la presentació de la revista. Endavant. Doncs això, que li donava les gràcies al Sergio, perquè és un privilegi per nosaltres ser aquí avui, no? Ostres, des de Montornès ens han convidat i això és important perquè fa palès que aquesta relació hi va ser i que continua vigent i que el que fem tant a Montornès com a Vallromanes en aquest cas doncs, té un valor històric, no? Perquè parlem molt del passat, però nosaltres ara també estem fent la història que d'aquí uns anys, no? Algú també estudiarà. Nosaltres som el Jordi, jo sóc la Marta, però som pràcticament una vintena de persones les que vam fundar la revista Solstici. Ara mateix se'ns estan també unint més socis de Vallromanes i d'arreu, que també està obert si vosaltres esteu interessats. I bé, tot sorgeix d'una idea de l'Ernest Fible, que està per aquí assegut, que tenia moltes ganes de posar en comú les persones de Vallromanes i les trajectòries de les persones de Vallromanes. No? Són persones molt diverses, amb interessos molt diversos i tenim moltíssimes coses a portar. I aquesta idea la va aterrar una mica amb l'Eugènia i es va atrevir a dir-la en veu alta. No? I de seguida, diferents persones de diferents àmbits de Vallromanes ens hem unit per fer aquesta revista que ara el Jordi us parlarà una mica d'ella. Són temes diversos de cultura i també en concret hi ha una secció, que és la que us presentarà el Jordi, que parla de la història de Vallromanes en aquest cas. Molt bé, bueno, gràcies Marta. I també, com deia el Sergio, doncs és un plaer estar aquí a Montornès per presentar aquest projecte de Vallromanes, que és aquest municipi d'ahir i compartit, no? Que tenim aquest passat compartit, com a mínim fins 1933, en què Vallromanes es va segregar. Però bé, ens uneixen moltes coses, tenim el castell en comú, per exemple. I bé, des de la revista, com deia la Marta, que és una revista de cultura i coneixement, jo tinc un exemplar aquí a la mà, a fora n'hi ha més, si voleu adquirir-los, bueno, demanem un donatiu a canvi, o bé que us feu socis, perquè no, de l'associació, i també aquí participeu. Comentar això, que dins la revista hi ha aportacions de cultura, de pensament, i jo concretament he proposat una secció d'història i patrimoni, dedicada una mica a la memòria de Vallromanes, aquest passat que a tots ens interessa, també en perspectiva actual. No? Evidentment, no és una revista de recerca històrica, per tant, té un caire divulgatiu. Aquí tenim, per exemple, crec que ho estem veient a la projecció, el primer número, el primer solstici, bueno, com el nom diu, doncs, els solsticis n'hi ha dos a l'any i la idea és treure dos números l'any. Vam treure aquest primer número el mes de juny passat i ara el dia 17 de desembre us convidem a participar. Al Casal de Vallromanes es presentarà el número d'hivern que ja està al forn, per dir-ho així. I que en tots els números la idea és que hi hagi un petit article sobre història i patrimoni amb la idea de que sigui un relat cronològic sobre indrets de memòria de Vallromanes. Moltes masies, toponímia de moltes urbanitzacions que tenen a veure amb el passat. Vaig començar per lo més antic, hem proposat doncs, la Roca Foradada, que és aquest monument calcolític que trobem a prop de Can Tàbac, i com molts d'altres n'hi ha per la Serralada de Marina. I pel segon número, que encara no us podem mostrar, a més té un disseny nou perquè cada solstici volem que sigui també una aportació artística, hi hem preparat concretament un article sobre el castell, aquest element que uneix els dos municipis, des del poblat ibèric fins al club de golf que és actualment i la torre tavernera, que també és un element imprescindible amb molta història. No? Ja pel següent número, que falta molt encara, i en el qual us convidem, si voleu, a participar, a portar, seran molt benvingudes les vostres aportacions, pensàvem parlar del Mas Morera, que és
desgraciadament, un mas molt vistós però desaparegut, amb un gran estany que hi havia a l'entrada de les Romanes, i on sembla ser que hi va passar uns mesos la passionària Dolores Ibárruri. Concretament, us volia comentar, i això ja no és directament de Solstici, però hi ha algunes iniciatives locals també d'història a Vallromanes, i recentment, a motiu de la Festa Major de Sant Miquel, van tenir lloc unes jornades on crec que li dèiem espais singulars de creació i territori, on també hi ha hagut ocasió de, en aquests indrets que ara mateix cito i que es publicaran a la revista, doncs també s'han produït una sèrie d'actuacions artístiques relacionades amb el lloc, i concretament estic parlant de l'església de Sant Andreu, que està dins el recinte del golf, a tocar de la roca, de la Torre Tavernera, i d'aquesta casa del Mas Morera que comentava, on hi va haver un espectacle relacionat amb la Guerra Civil. Això són coses que es mouen. També volia comentar dels documents. Clar, no volem només recuperar aquest patrimoni, diguem, monumental, que el trobem molt reflectit en la toponímia, no? Del Can Gurguí, Can Poal, suposo que tot això us sona. El Mas Salagrós, que és ara un hotel, un balneari, també té un passat. Can Corbera, Cal Agustí, Can Rabassa, la Villa Joiosa, que és una de les cases més significades del poble, Can Tàbac, Can Trampis... Volem parlar també de recuperar una mica el patrimoni documental. No tenim un arxiu com a Montornès, però bueno, tenim un servei d'arxiu municipal amb un arxiver itinerant de la Diputació i també la col·laboració de l'Ajuntament, i això ens ha permès iniciar aquesta recuperació de documents. Per exemple, fa uns mesos van recuperar imatges d'un fons de Tomàs Fàbregas, d'un fotògraf del barri de Sant Andreu de Barcelona que estiuejava a Vallromanes. Hem recuperat unes imatges molt maques d'aquest estiueig amb espais ja desapareguts o molt transformats, i aquestes imatges històriques també volem que acompanyin els diversos articles. En aquest cas, la roca foradada no calia, perquè és una cosa que no ha canviat gaire, sortosament, al llarg dels temps. Bé, no sé si m'he deixat algun element, però bueno, sobretot convidar-vos a que conegueu la revista i que també hi participeu, i que vingueu a Vallromanes el dia 17 de desembre a les 7 de la tarda al Casal, on tindrà lloc la presentació del següent número, del número d'hivern, el número 2. Gràcies. No sé si algú vol preguntar alguna cosa. Uau, tenim tantes ganes d'acabar això i de sortir i comprar-me una. Sí? A veure, digues. La veu, sí, he apretat el botó. Sí? Sí. Bé, no, només volia comentar que estàveu parlant del tema de Vallromanes, que vaig tenir ocasió de compartir amb en Nicolau, que el veig aquí davant, un bastó d'aquí, del jutjat de pau de Montornès. És el jutge de pau, per qui no ho sàpiga. A la mateixa empunyadura posava posa Ajuntament de Vallromanes i de Montornès. Vull dir, com a data curiosa que estàveu parlant d'això, doncs volia fer aquest petani. Sí, ens consta que, bueno, hi ha aquest passat comú, que era el mateix municipi, sí, i després de la segregació sembla que hi va haver el secretari de compartir, i això va fer que molta documentació i potser també objectes de Vallromanes es conservin aquí a Montornès. Hi ha hagut una restitució, diguem, de la documentació d'aquest primer període d'independència de Vallromanes, que agraïm molt. Molt semblada al que porta la vareta dels alcaldes, vull dir, es va trobar uns companys allà els arxius, a darrere, amagada, bruta, ignorada, una paraula, i la vam poder recuperar, la vam restaurar, i vam estar allà. Presentant és bo saber-ho. Al meu despatx. Molt bé. Us enviarem les fotografies. Això serà molt bé, ens hem d'anar documentant tot. Vam fer unes fotografies de la banda. Bé, pues també això és l'interessant, no?, de poder compartir el que és la nostra història amb la vostra, que al final és tota la mateixa. Sí. I aquí hi ha aquesta circumstància que sí que sabem que després de la segregació, doncs, el secretari va ser compartit i potser té altres càrrecs, perquè el municipi de Vallromanes era molt petit, i això ha fet que hi hagi d'alguna manera testimonis de Vallromanes que es conserven aquí a Montornès, i molt ben conservats. Sí, que estem fora de temps, no?
Ah, no sé. Doncs torneu a passar el vídeo, perquè no sé, no l'has passat. No l'he passat. Que el passi, sí, perquè així veieu, ja us dic, és curiós perquè el primer número, doncs això, vam ser una vintena d'articles, aquest que estem preparant ja és el doble, o sigui, hem doblat pàgines, per tant, la cosa està tenint molta resposta. Som una revista que no fem publicitat, per tant, ens autosostenim amb els socis, sòcies i les persones que hi col·laboren. I bueno, ho editem nosaltres, ho fem tot nosaltres, amb la voluntat de compartir el coneixement que tenim i que de vegades no arriba, no?, per altres mitjans. Descobreix l'ànima del solstici. Gràcies per llegir-nos. I ja està, fins aquí. Gràcies.